Los de l'1 al 10 són molt bons amics, un darrere l'altre sempre van seguits, desfilant de la mà com a germans, els menuts davant dels grans. 1 és 1, un pardalet cucut. 2 som 2, podem ser tu i jo. 3 són 3, els 3 porquets. 4 potes del cavall per poder trotar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pots comptar amb els dits de les mans o amb els dels peus. 5 són 5, els dits de cada mà. 6 són 6, cireres al pastís. 7 són 7, les vides d'un gatet. 8 potes té una aranya amb un barret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,